Hola, xiquets i xiquetes. Este vídeo està dedicat a les fraccions. Una fracció és l'expressió d'una quantitat dividida entre una altra. En tota fracció trobarem dos parts. El numerador, que és el número de dalt, i el denominador, que és el de baix, i una línia horitzontal que es separa. Bé, per a llegir i escriure fraccions, llegim primer el numerador i després el denominador. Però els denominadors es llegeixen així. Vinga, anem a provar, anem a fer alguns exemples. Facilets. Este, per exemple, com seria? Un terç, molt bé. I el següent? 2 quarts, perfecte. Val, i l'últim? Un 4 en el numerador i un 6 en el denominador. 4 600, molt bé. Val, recordeu sempre que quan el numerador, el de dalt, siga més gran que 1, el denominador l'haurem de llegir en plural. 2 terços, 3 quarts, 5 setens, 8 descents... Val? Continuem. Anem a complicar-ho un poc més. Anem a comparar fraccions. Anem a veure entre dues fraccions quina és més gran i quina és més xicoteta. Bé, a les fraccions amb igual denominador compararem els numeradors. Haurem de veure quin dels dos numeradors és més gran i ja tindrem la fracció major. Per exemple, 3 vuitens i 5 vuitens. Tenim de numeradors el 3 i el 5. Si comparem aquests dos números, el més gran és el 5. Per tant, la fracció més gran serà 5 vuitens. Fàcil, no? Per altra banda, quan en dues fraccions tenim els numeradors iguals, compararem els denominadors. I serà al contrari. La fracció del denominador més xicotet serà la fracció més gran. Per exemple, a les fraccions 6 novens i 6 vuitens tenim el 6 en el numerador i els denominadors són el 9 i el 8. Si els comparem, tenim que el 8 és més xicotet que el 9. Per tant, la fracció major serà 6 vuitens. Bé, a continuació van anar eixint parelles de fraccions i anem a veure si sabeu quina de les dues és la major. Val? Preparats? Anem allà. Les dues primeres. Quina és la major? Correcte, 4 setens és la fracció major. Molt bé. A veure en aquestes dues. Quina serà la major? Correcte, 7 vuitens és la fracció major. Molt bé, seguim. Bé, anem a complicar-ho un poc més. Ara no van eixir fraccions, sinó que van eixir les representacions de les fraccions, és a dir, els dibuixos. I haureu de saber quina fracció representa cada dibuix i quina és la major. Anem a les primeres. Ahí tenim els dibuixos. Quines són les fraccions? Penseu, mireu la part pintada i la que no. Val? Molt bé. Les fraccions són les següents. Ahí les tenim. Ara bé, quina és la major? 4 setens. Correcte. Seguim. Anem a l'última. Ahí tenim els dibuixos. Mireu bé que així el que és igual és el de dalt, el numerador, Quines seran les fraccions de cada dibuix? Vale? Són aquestes. Ja les tenim. I ara, quina serà la major? Un mig. Molt bé. Perfecte. A veure si trobe l'altre mig. Mira. Ahí estan. Ei! Ei! Cap així, cap allà, no! Bueno, adeu.